expectatives al principi era sobretot aprendre, però al final el fet d'involucrar-te en donar un servei a la comunitat em va donar una perspectiva més holística i general dels meus estudis. La meva expectativa era contribuir a la societat. Llavors, que el meu treball, el meu projecte de fi de màster, tingués alguna repercussió a nivell social. Efectivament, aquesta expectativa es va complir i no només això, sinó que a dia d'avui puc dir que continuo col·laborant amb altres entitats socials encaminades una mica als mateixos objectius de protecció del litoral, en general protecció del medi ambient.